Va ser una inquietud municipal el 2016 la que va despertar el desig de proposar el Parc Natural de Ponent. Estem xerrant de més del 6% del territori global de tot el municipi de Calvià. Estem xerrant d'un pulmó d'un elevadíssim valor paisatgístic. Una àrea de 8 quilòmetres quadrats a la zona calvianera de Cala Figuera Rafalbeig, al voltant de la Reserva Marina del Toro i les Illes Malgrats. Encara que la figura del parc natural va més enllà de la de reserva perquè comporta vigilància i educació ambiental. És una zona que gairebé garantirà la continuïtat amb el parc natural de la Dragonera, i un altre dels atributs que té aquesta zona costanera és que és un node de connexió, sobretot pel que fa a la fauna marina i sobretot també a la bifauna marina, amb les espècies de pitiuses i també, òbviament, de la península. Espècies sensibles com el virot petit, el virot gros o la noneta. El pla d'usos que afavoriria protegir aquestes aus limitaria el fondeig, certes arts de pesca i algunes activitats nàutiques. La proposta de Parc Natural de Ponent comença ara la tramitació i estarà exposada a al·legacions i esmenes.